Tornem al dijous i ho fem per preguntar sobre el Dia de la Música que celebra esta setmana. Creus que a Llíria potenciem este dia? I tu, què opines? Perfecto, es un día para celebrar, que es el Día de la Música, y más en este pueblo es un día que toca celebrar sí o sí. Bueno, bé, això els músics són els que més ho celebren perquè són els que estan sempre això, no? Però tinc fills i nets que són músics i saben que el diumenge de normal es faig el dinar i ja m'han avisat que no podrem anar perquè a Santa Cecília fem ahir la unió en la primitiva, volte, fan dinar. Què te pareix que Llíria siga la ciutat de la música? Ai, m'encanta que siga la ciutat de la música, sí, m'agrada molt. De cert, en ma casa som molts músics. Sí? Sí, els meus fills, sí. A mi m'agrada molt que Llíria siga la ciutat de la música, la veritat. Sí, sempre ho dic per ahí. Pareix una meravella, sí, Sí, molt bonico, sí. Tu d'on eres? Jo soc de Villamarchant. I allí no n'hi ha tanta... Homes, pues no n'hi ha tanta, però la gent joveneta també ha d'apuntar-se, que n'hi ha molts músics de Villamarchant, Per Madrid. ¿Y piensas que en Llíria, pues, que ha habido siempre esta tradición, pues por el Día de la Música se hacen conciertos o algo? ¿Tú normalmente vas? No. ¿Por qué? ¿Crees que la gente participa? A ver, yo creo que antes se participaba más, que la gente mayor ha de participar mucho más que ahora. Sí que es cierto que hay muchos niños jóvenes que sí que están potenciando un poquito más lo de la música, ¿vale? Entonces yo creo que sí, pero falta un poquito más, quizás. Normalment, quan fan concerts pues, de Santa Cecília o d'algo, aneu als concerts? No. Per què? Tal volta si els meus amics anaren més aniria, però no solen anar. A lo millor uno o dos, però... Creus que se fa prou per potenciar, perquè ahir era Santa Cecília, que se fan concerts, que se fa... Sí, jo crec que se fa prou, però a millor la gent no estem molt enterada, aquesta és la veritat. Quizás jo, a millor els demés no, però un poc més a millor sí que podíem promocionar-ho, sí. Té més publicitat i més actes i més... Reconèixer en realitat el que més suposa coses. això, l'art que té i la passió perquè molta gent està... No se fa molta publicitat ni se fan Una cosa actes ni cultural com coses és d'estes. d'este- Perquè això tenia que estar en tot el món i tenia que estar en totes les agències de viatges del món i tot, perquè ho val. Perquè músics de Llíria n'hi ha en tot el món. Yo creo que sí. Lo que pasa es que yo ya estoy un poco deshabitada del pueblo, porque yo era músico, de hecho. Entonces yo pienso que sí. ¿Eras músico? Era músico, sí, era músico. Lo que pasa es que cambié de profesión. No. No, entre els joves potser sí, però entre els majors segueixen anant, pense. Penses que continua la tradició? Sí, sí, sí. El que passa que no és com en temps antic, que pareixia que hi havia més malícia, o no ho sé. No, bé, me pareix bé. I això de la competència, que n'hi ha una i altres, això és molt bonico. Creus que n'hi ha més tradició o menys que fa anys, que antigament, en la música? No, jo crec que més, sí. Sí, jo crec que més. La gent està més conscienciada, tenim més cultura musical. Pense, igual a lo millor m'equivoque. Vos agrada esta tradició de Llíria de ser la ciutat de la música? Home, per descomptat. Tot el que siga bo per Llíria és bo per nosaltres i per tots els llirianos, claro. Tot el que siga cultura, tot és bo. És en benefici de tots els valencians, la veritat que sí. Millor del món. Llíria és la millor del món.